La candidatura Junts pel Sí s'ha plantejat el repte d'arribar als 100.000 candidats registrats de cara a les eleccions del 27S. Molts d'ells van formar part de l'acte celebrat divendres a Barcelona, que va comptar amb la plana major de la candidatura. Al conjunt de Catalunya, a la campanya Candidats del Sí, ja s'hi han sumat unes 62.000 persones, de les quals n'hi ha més de 1.250 que són de les Terres de l'Ebre. Per municipis, Tortosa porta la capdavantera amb uns 250 inscrits, seguit d'Amposta amb uns 120. La Ràpita i Flix són els altres dos municipis ebrencs que més inscrits aporten, amb prop dels 90. Aldover i Bot, per la seva part, ocupen la cua dels inscrits, amb un de sol per municipi. Per comarques, la que més n'aporta és el Baix Ebre, amb més de 530 inscrits, seguits dels més de 400 del Montsià, els 230 de la Ribera d'Ebre i el prop d'un centenar de la Terra Alta. Per habitant, la Ribera és la comarca més implicada en la campanya, amb un 1% de la població inscrita. Els candidats de Junts pel Sí van exposar alguns dels motius pels quals consideren necessari formar part de la seva candidatura. El sí és l'aposta per un esforç de fer un país modern, il·lustrat, de ciutadans i ciutadanes lliures en una economia que funcione i en cohesió social. I amb el vostre suport i amb la vostra força, això que és tan difícil, és el que ho farem, perquè fa temps que ens vam cansar d'estar cansats i quan te canses d'estar cansats només vols menjar-te el món. Això ho farem. L'objectiu de la coalició Junts pel Sí és la d'aconseguir 100.000 suports abans de les eleccions del 27 de setembre i que aquestes persones facin campanya activa per la formació.